Podcast català.cat, episodi 55è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. A c2català.cat et volem posar a prova amb els pronoms febles. Unes paraules que tenen un significat variable en funció del complement a què fan referència. A l'examen de C2 sol haver-hi algun exercici relacionat amb els pronoms febles i, per això, els nostres cursos, tant el de c2català.cat com el reconegut com a formació permanent del professorat pel Departament d'Educació, hi dediquem 2 temes a explicar-los i a practicar-los. I avui, com et dèiem, et pots posar a prova amb els pronoms febles. Què són els pronoms febles i per a què serveixen? A grans trets, els pronoms febles són uns elements gramaticals que serveixen per substituir els elements del text que ja s'han esmentat abans i, d'aquesta manera, evitar repeticions. A diferència dels pronoms forts, com jo, mi, ella, vostè, etc., sempre van aglutinats al verb i formen una única unitat de pronúncia, s'escriguin separats o units amb apòstrof o guionet. Poden anar davant del verb, com a forma sencera o apostrofada, o poden anar darrere del verb separats amb un apòstrof o guionet, segons la lletra amb què acabi el verb. Si dubtes, als cursos hem incorporat una taula de combinacions binàries que et pot anar molt bé. Però quins són els errors més comuns que es cometen amb els pronoms febles? Doncs els errors més comuns que es cometen són errors per omissió, errors per excés, errors per repetició o errors per invenció. Errors per omissió voldria dir que no posen el pronom que hi hauria d'anar, que no posen el pronom i n'hi fa falta un o dos. Errors per excés vol dir que es posen pronoms de sobres, és a dir, que no caldria posar un pronom i el posem. Per repetició, ja ho diu la mateixa paraula també, és utilitzar un mateix pronom per referir-se a una mateixa cosa, més d'una vegada, repetir-lo. I finalment, inventar-se un pronom també sabem tots què vol dir, crear un pronom que no existeix. Bé, tot seguit et pots posar a prova i comprovar si detectes algun dels errors que t'acabo de comentar. Diré 5 frases. N'hi ha de correctes i d'incorrectes. Es tracta de distingir-les i corregir les incorrectes. Som-hi. Et diem primer els passos que has de seguir per fer l'exercici. 1. Escolta la frase. 2. Atura l'audició. 3. Detecta el pronom feble i valora si la forma que té és l'adequada al context o bé, si no hi ha un pronom, hi hauria de ser-hi. 4. Pren-te el temps que calgui. 5è. Quan sàpigues quina ha de ser la forma correcta, torna a connectar i sabràs si l'has encertada. I ja està. I aquí, en aquest moment, sabràs, doncs, si ho has fet bé o no i pots tornar-ho a repetir les vegades que convingui. Ho farem així, de frase en frase. Comencem. Primera frase. Diu: aniràs al sopar? Jo no aniré. Aquesta frase no és correcta. Per què? Doncs perquè hi falta un pronom, hi falta el pronom i a la segona part de la frase que faci referència al sopar. Aniràs al sopar? Jo no hi aniré. Segona frase. Diu: en Pau ha begut massa llimonada, no li en donis més. És correcte? Doncs sí, aquesta és correcta. Li es refereix a en Pau i la N es refereix a llimonada i la combinació dona lin. Com hem dit abans, si teniu problemes amb les combinacions binàries, aquella taula que hem incorporat al curs us pot anar molt i molt bé. Bé, anem a veure la tercera frase. Diu: no t'amoïnis pels teus pares. Els hi trucaré aquesta tarda per saber com estan. Aquesta no és correcta. Per què no és correcta? Doncs perquè hem fet servir un pronom més dels que cal. Hem fet servir els i. Però què volem substituir? Només volem substituir els teus pares, només volem substituir un complement.
Per tant, hem de fer servir només un pronom i en aquest cas el pronom que hem de fer servir és els. I hauríem d'haver dit: no t'amoïnis pels teus pares, els trucaré aquesta tarda per saber com estan. Quarta frase. Hi haig de parlar-hi. Aquesta és correcta? No, no és correcta. Per què? Doncs perquè hem repetit el pronom i dues vegades per referir-nos a la mateixa cosa, per referir-nos a la persona amb qui haig de parlar. Hauríem d'haver dit hi haig de parlar, o bé posar el pronom darrere del verb haig de parlar-hi. I cinquena i última diu: vaig portar-lis un regal esplèndid. I aquesta? Aquesta tampoc no és correcta, perquè ens estem inventant un pronom que no existeix, que és el pronom lis. Lis és una flor, la flor de lis, ja ho diem al curs. És molt bonica, per cert, però no és un pronom. El plural de li no és lis. La frase que hauria d'haver dit correctament seria: va portar-los un regal esplèndid, o, si volem posar el pronom davant del verb, els va portar un regal esplèndid. I ja està. Com ha anat? Quants encerts? Els pronoms febles tenen fama de ser complicats, però és només això, que tenen mala fama. No són complicats, de veritat. Cal explicar-los de manera senzilla i clara i practicar una mica, com sempre. De fet, el complicat és donar una explicació coherent a certes formes que fem servir cada 2x3 perquè no tenen cap explicació coherent. No, no la tenen. Bé, i si t'animes, al nostre curs te'ls expliquem a fi que deixin de ser un problema per sempre més. I un cop els entenguis, et serà difícil de trobar una explicació raonada sobre per què els trobaves tan difícils. Doncs ja ho saps, si vols presentar-te a l'examen de C2 i vols anar-hi ben preparat i segur, pots triar entre apuntar-te a c2català.cat, on hi ha un curs 100% en línia dissenyat per examinadors amb l'objectiu específic de dominar les àrees de l'examen de C2 i amb accés durant un any, o, si ets docent i t'aniria bé guanyar punts com a mèrits de cara a oposicions, concurs de trasllats, exenis, pots apuntar-te a docua.cat, on cada mes comença un nou curs. Has de saber que el contingut dels cursos és el mateix i tots dos hi tindries accés durant un any. I si ens vols seguir, ja ho saps, segueix-nos a YouTube, Instagram, Spotify, etc. A reveure!